Molt bon dia a tots i a totes i benvinguts i benvingudes doncs, a aquesta jornada que presentem avui, aquesta guia de recomanacions i recursos pel treball socioeducatiu a distància. De fet, avui el que tenim és la guia encara al forn. En els propers dies us l'enviarem. Encara, diguem, no la tindreu a les vostres mans, però sí que avui ja volíem doncs, fer aquesta presentació amb tots els i les professionals que treballeu doncs, en els serveis d'intervenció socioeducativa. Aquesta guia forma part d'un treball més ampli, d'un treball que s'emmarca en el programa transformador d'infància i l'adolescència, del risc a la igualtat, la salut i el benestar. Aquest és el nom d'aquest projecte, d'aquest programa transformador que hem treballat o que hem abordat i que hem plantejat doncs, en aquest mandat. En el context també d'un nou marc, d'un nou marc conceptual i estratègic de la nostra àrea, de l'àrea d'igualtat i sostenibilitat social de la Diputació de Barcelona. Per tant, aquest és un projecte transformador centrat, com us dèiem, en l'infància i l'adolescència i en formular, en proposar, en plantejar mesures que el que pretenen és aportar doncs, noves mirades, que pretenen aportar eines i suport també als municipis i també als professionals i les professionals que treballeu en aquest àmbit amb aquesta idea de transformar doncs, aquesta realitat social. I entenem que justament aquesta transformació social passa en primer lloc per la infància i l'adolescència, per la igualtat d'oportunitats, per potenciar les capacitats, per oferir entorns de seguretat i entorns que facilitin doncs, projectes de vida que siguin inclusius i al mateix temps que siguin empoderadors. També és veritat que en aquest temps de Covid-19, hem vist una realitat, ens ha obert encara més els ulls davant d'aquesta necessitat que s'ha fet encara molt més evident de desenvolupar polítiques en clau de cicle de vida, tenint en compte molt especialment doncs, aquestes necessitats i també les desigualtats en les primeres etapes que tenen doncs, un impacte molt important en les oportunitats i la igualtat doncs, al llarg de la vida i també com a societat. També hem vist la importància dels serveis socioeducatius doncs, com un recurs molt proper als infants, a les famílies i a les comunitats amb una gran capacitat per promoure i acompanyar processos inclusius i també en el context actual per fer front doncs, a aquests impactes generats per la crisi de la Covid-19 doncs, amb aquestes greus conseqüències materials i en condicions de vida, però també amb greus conseqüències en l'àmbit social, en l'àmbit educatiu i també en l'àmbit emocional en els infants i en els adolescents i en les famílies, especialment els que han patit aquestes situacions amb major vulnerabilitat. Avui tindrem doncs, ocasió de parlar-ne amb més detall amb la Maite Mauricio, educadora social i membre també del Comitè d'Ètica de Serveis Socials. Però també vull esmentar el gran trasbals que ha suposat doncs, aquesta crisi, especialment, com us dèiem, amb les famílies. No? Amb famílies que han tingut doncs, la reducció d'ingressos, que han tingut dificultats per la conciliació, que s'ha produït un creixement d'aquests conflictes familiars i també de violència masclista i de maltractament a infants. Una sobreexposició a les pantalles, la pèrdua d'hàbits saludables, les dificultats per l'aprenentatge, la sensació també de desemparament, de soledat, d'angoixa, de tristesa, de trencament de vincles, de dificultats per superar i treballar també els dols. I fins i tot hem vist, desgraciadament, l'augment no? de suïcidis. Estem doncs, en un context en el que pensem que el suport i la contenció emocional i l'acompanyament social i pedagògic és un d'aquests elements claus a fer doncs, des dels serveis socioeducatius. I per tant, també el que avui volem és posar en valor la feina que feu els i les professionals que esteu en contacte directe amb aquests infants i amb aquests adolescents. I que segurament tots ens ha tocat, i a vosaltres especialment, doncs, reinventar-nos
i ho hem hagut de fer d'una manera àgil, d'una manera ràpida, per poder acompanyar aquests infants, per poder acompanyar aquests adolescents i poder acompanyar també a totes les famílies en aquest moment d'incertesa, no? I, per tant, pensem que aquest és un dels elements que hem de poder posar en valor. I en aquest context també és important, pensem, parlar de posar sobre la taula un altre dels conceptes, que és el de la resiliència dels infants i de les famílies i especialment també dels i les professionals amb una gran capacitat d'adaptabilitat i de convertir aquestes dificultats, també convertir-les en oportunitats per seguir sent un recurs de referència en aquest moment, que és un moment d'incertesa. Des de la nostra institució, des de la Diputació de Barcelona, el que justament pretenem és enfortir aquest procés que ja heu començat, oferir-vos eines i acompanyament als professionals dels serveis d'intervenció socioeducativa per desenvolupar noves metodologies i formes de treball en un context en el que la digitalització és imparable i que també forma part d'aquest dia a dia dels nostres infants, dels nostres adolescents i ens pot ajudar, segurament, hem de veure com una oportunitat ens pot ajudar a apropar-nos-hi més. Per tant, hem d'adaptar justament els serveis també amb noves metodologies, amb eines pel treball virtual, que combinat amb la necessària, sempre que es pugui, presencialitat i proximitat a les famílies i infants, ens permeti estar més i millor al seu costat i al mateix temps acompanyar els col·lectius de major risc social en el desenvolupament de les competències digitals per contribuir a reduir aquesta bretxa digital que tant s'ha posat de manifest també en aquesta crisi. Aquesta és la finalitat de la guia de recomanacions i recursos pel treball socioeducatiu a distància que avui us presentem, que, com us deia, tindreu a les vostres mans en els propers dies, que us presentem conjuntament amb el Col·legi d'Educadors i Educadores Socials, amb qui hem col·laborat i elaborat conjuntament el document, i aquest és un primer pas per seguir reforçant aquests serveis socioeducatius i les polítiques locals d'infància i adolescència, com avui també us comentarem. Només per acabar, el que vull agrair és també el col·legi i la seva col·laboració. Amb ells tenim una trajectòria de treball extensa en l'àmbit de la recerca, en l'àmbit de la formació i l'acompanyament dels professionals dels serveis socials. I dir-vos també que des de l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social de la Diputació de Barcelona seguirem treballant per impulsar polítiques locals que promoguin la igualtat d'oportunitats en l'infància i en l'adolescència i que posin aquesta mirada que us dèiem en el cicle de vida, en els hàbits saludables, en les capacitats, en l'empoderament i, en definitiva, que promoguin aquests entorns més inclusius i amb més cohesió social. Moltíssimes gràcies. Us desitgem que sigui una bona sessió escurçada, no? Condensada, però que sigui una bona sessió de treball, que també esperem que sigui una bona eina aquesta guia que tindreu els propers dies a les vostres mans. I passo la paraula al Xavi Campos del Col·legi d'Educadors i Educadores Socials. Endavant, Xavi. Gràcies. Bon dia a tothom. Moltes gràcies, Teresa. Abans de res, disculpar l'absència de la nostra presidenta, Maria Rosa Monreal, que era la persona que en principi havia d'estar fent aquesta presentació, però que per motius laborals no ha pogut i m'ha delegat amb mi. I el que he de fer acte seguit és retornar aquest agraïment, l'agraïment per la confiança que la Diputació ha dipositat en el col·legi. Un agraïment que és cert que hem de fer reiteratiu de tot aquest llarg historial de cooperacions des del més ordinari, un acompanyament a la feina diària que fa el col·legi en pro de la feina dels professionals, però també, puntualment, com és aquest el cas, amb algun tipus de cooperació, algunes col·laboracions molt més monogràfiques que ens ajuden molt a que els professionals ens posicionem, creixem com a professió i això ens permeti fer una acció social, una atenció a les persones realment a l'alçada del que tots pretenem. No? A més, el treballar en cooperació és la manera de ser, tant del col·legi com de la professió en si. Nosaltres entenem que la manera
de treballar amb les persones és fer-ho des de la complicitat, és el nostre ADN, és sentir, viure, fer amb els altres i com més diversos i més amples possibles, millor. I en aquest cas, a més, s'ha donat la situació que la cooperació i la connexió ha sigut total, amb la qual és un treball que l'hem gaudit també. Suposo que això es notarà en els resultats de la guia. És veritat que aquestes connexions generen unes oportunitats que en el dia a dia, això els que som educadores i educadors socials ho sabem molt bé, ens costa trobar aquests moments per parar-nos, per reflexionar, per fer una mica de mirada enrere i veure tot el valor que té allò que estem fent, inclús per generar aquests espais compartits, aquestes xarxes, no? Que són les eines amb les que fonamentem la nostra feina, i això és un element que no volem deixar d'agrair. També és veritat que també ens ajuda molt a una altra cosa, que no és anecdòtica, que és el fet de visibilitzar-nos. És veritat que som una professió coneguda, però som una professió jove. És a dir, aquest any justament es compleixen 30 anys de la generació de la formació universitària i 25 anys de la creació del col·legi professional, que pot semblar molt o poc, però en tot cas, en la realitat de les professions, diguéssim que som dels jovenets, estem a la preadolescència gairebé, no? I poder participar d'espais com aquest ens ajuda molt a que la societat els acabi coneixent i reconeixent. Coincideixo també amb el tema de que la resiliència, que és una de les nostres eines fonamentals de treball en el dia a dia, en aquest cas l'hem posat en pràctica de manera claríssima en generar un producte absolutament positiu, que mira futur, que vol avançar, que ens genera aquests espais del que tots veníem sabent que feia falta, que era la digitalització del treball amb infants i famílies. Doncs ens ha permès aquesta situació pandèmica tan terrible i tan pesada que encara estem vivint, gràcies a aquest acte de resiliència, a projectar-nos cap a un futur que és el que desitgem, no? I que fins i tot pot semblar estrany, però també ens ha permès parar-nos, com deia abans, per anar a buscar aquelles experiències d'aquelles accions que des del dia a dia dels serveis s'estaven portant a terme i que volíem posar en valor des de la connexió amb la resta de companys i de professionals. I això amb la guia també ho hem volgut recollir. A veure, la veritat és que és cert que seguim treballant en nous escenaris de projecció cap a aquest futur que volem imaginar des de la cooperació amb la Diputació, i estem molt contents que això pugui ser així, i en breu esperem tenir noves notícies de noves accions que volen, evidentment, que esperem que puguin ajudar a fer millor la nostra feina i viure-la d'una manera més plena. Senzillament això, crec que no val la pena reforçar més els agraïments i el reconeixement del bé que ens han passat, perquè crec que la pròpia guia, el producte final que acabareu tenint en breu, ho demostrarà a poc que aneu a buscar els continguts. Per tant, jo ho deixo aquí i passem a la part més interessant, que és aprofundir en continguts i temes de debat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Xavi. Moltes gràcies, Teresa. Donem pas ara a la Maite Mauricio, que ens farà una xerrada sobre els serveis socioeducatius en el context de la pandèmia. La Maite Mauricio és educadora social, membre del Comitè d'Ètica dels Serveis Socials i experta en digitalització. Recordeu que podeu fer-li preguntes escrivint al xat i que les respondrà a l'espai de debat que tindrem al final de l'acte. Maite, quan vulguis. Doncs hola a totes i tots. Bueno, agrair que em féssiu la proposta de participar en aquest acte de presentació d'aquesta guia. Jo, la veritat és que quan pensava en què comentaria amb vosaltres era intentar fer una reflexió, un itinerari una mica de què és el que ens va passar en aquesta situació de pandèmia i d'alguna manera cap a on ens porta, que com ha dit en Xavi, jo penso que el material que avui presenten i explicaran té una mirada de futur, una mirada de construcció, una mirada de tirar endavant, no? Que jo penso que és la que ens defineix millor a totes les professions dels serveis socials bàsics, no? I que sempre estem treballant des de contextos de moltíssima dificultat, on sempre hem de cercar esquerdes i mirar cap a la cerca d'oportunitats. Doncs compartirem amb vosaltres una presentació que em serveix de guia per anar exposant. A veure, un segonet, sisplau.
jo trobi el... Penso que sí, que ja hauríeu de veure la presentació. Sí, es veu bé. Sí, correcte. Va. Bé, doncs, a veure, tot això doncs, ja ens queda com lluny, però tot això va començar un 14 de març del 2020. Sembla que hagi plogut moltíssim, però si vas a mirar tampoc no fa tant de temps. Ens trobàvem en context que ens van anar les notícies, a més, però ningú es podia imaginar que ens arribaria allò que vèiem tan lluny, no? A l'altre costat del globus, no? Doncs que aterrava a casa nostra, aterrava amb tanta força i irrompint d'una manera tan forta en les nostres vides. Doncs, el fet és que bueno, es declara un estat d'alarma i en aquest, doncs, i aquesta situació de crisi sanitària, les autoritats prenen la decisió de tancar tots els recursos doncs, de caràcter docent i també tots els centres oberts i serveis d'intervenció socioeducativa on s'estaven atenent infants. Això ens genera una situació inicial de molt desconcert. Tothom esperava directrius de les autoritats de què s'havia de fer. A nivell domèstic, així, dels nostres entorns propers, tots ens feien preguntes, tothom mirava amunt qui decideix, pensant que algú tenia molt clar el que s'havia de fer, però la veritat és que en les hores estaven doncs, definint ordres i contraordres, no? que del que s'havia de fer i com s'havia de fer. En aquí el tema és que s'atura tot i s'atura tot vol dir que s'aturen els serveis socials, no? Que no hem aconseguit mai aconseguir aquesta pota, no? Que dèiem que havia de ser la pota de l'estat del benestar i que no les equiparàvem amb salut, doncs, però que això no acaba de passar mai i d'alguna manera la percepció, la sensació és que s'invisibilitza o no es coneix prou què és el que implica aquesta aturada. Llavors, per una mica recordar-nos a nosaltres i recordar al sistema, de dir quin és l'encàrrec que tenim, no? Des dels serveis d'intervenció socioeducativa. El fet és que la pròpia Generalitat, però no en el Departament de Salut, sinó en l'altre departament, ja fa tota una lectura i també la legislació en tant que són un recurs que reconeix la llei de serveis socials, en tant que és la porta d'entrada en el sistema i que els serveis socials bàsics és un recurs que necessita per poder doncs, intervenir en les situacions de risc que hi ha, sobretot en famílies on hi ha infants. En aquest cas es reconeix el dret als nens a ser atesos, però en la situació de pandèmia els drets de la infància han quedat posposar relegats. Sembla que en cap moment, no? Van ser posats a la taula doncs, com una qüestió de primer ordre que s'havia també de tenir en compte en aquelles decisions que es prenien. La raó, no? De dir per què necessitem aquests serveis, per què hi som. No? Jo penso que ens hem de recordar sempre la finalitat última i la raó perquè els serveis i els professionals estem fent una funció d'atenció social. Llavors, el tema rau en el sistema de protecció a la infància. I en el nostre cas, el fet és també tenir en compte que el suport que requereixen doncs, les persones adultes, no? Progenitors o que tinguin tutela o guarda, per poder garantir el que el sistema de protecció ens recorda, i és que hem de garantir un nivell de benestar suficient en els infants per al seu desenvolupament. No entraré en tot el tema de les necessitats en les que es basa tot plegat, però penso que sou coneixedors tots i si no, doncs hi ha els documents on es poden també recordar que a vegades és necessari, imprescindible, perquè a vegades en el nostre dia a dia d'alguna manera oblidem la fi última, no? La raó de ser, quina és la nostra missió i quin és l'encàrrec social doncs, que se'ns diposita. Llavors, en la mateixa llei del test i les oportunitats de la infància i l'adolescència, la LEDOIA, doncs, allò amb nom d'allò quotidià
recull diferents articles en què insta a les administracions a donar el suport que les famílies requereixen per poder garantir tot el tema de la criança i la formació dels infants i els adolescents. Tot les mesures que impliquen també l'atenció social i educativa davant de les situacions de risc, també en l'articulat queda explicitat que una d'elles és l'atenció en centre obert i altres serveis socioeducatius. Però no s'interpreta el risc ni es posa aquest risc sembla ser en la balança quan s'està en la situació de pandèmia i s'estan valorant qüestions que afecten només la situació sanitària. El fet, i que jo penso que és el que d'alguna manera ens va sobtar i no vam aconseguir d'alguna manera incidir, és que no es van considerar serveis essencials. Però el risc, i seguien, com ha dit abans en la presentació, aquestes situacions de risc, el que es va provocar és que fossin invisibles, no més invisibles del que ja ho són habitualment. Però aquestes situacions de risc no havien desaparegut. Ni havien desaparegut, i que eren les que ja teníem, i que això ja era de preocupació pels professionals que estan a prop d'aquestes famílies, però alhora també es generaven noves situacions de risc. I a més, amb famílies que no teníem contactades ni detectades. O sigui, perquè en l'evolució de la pandèmia el que ha anat creixent ha estat la vulnerabilitat de moltes famílies en el territori que necessitaven de l'atenció dels serveis socials i el fet d'accedir i apropar-s'hi amb la situació de pandèmia i amb aquest tancament es va fer per alguns d'ells un laberint o una gicama difícil de resoldre. La situació alhora pels professionals era també, vull dir, la consciència de que quan més triguem o si l'actuació que fem és insuficient, sabem que els temps d'un infant no són els temps d'una persona adulta i que a més pot tenir uns efectes que en el seu desenvolupament, que en alguns casos sabem que seran irreversibles. I això genera també una pressió cap a la responsabilitat professional en relació al benestar d'aquestes famílies i aquests infants. En la decisió en relació als infants i en la situació de pandèmia, sí que també ha sigut tot un tema de debat en quina mirada es va fer i es van prendre aquestes decisions. D'entrada, el que observem és que no es van tenir en compte diferents situacions de patrons familiars. Es va basar en un model nuclear i en un nivell socioeconòmic. De fet, això ho anuncia així també tot el Consell per tot el tema de seguiment dels drets dels infants i ho veiem en molts exemples. No es va pensar en que moltes famílies de caràcter monoparental, en què, a més, els pares i les mares potser estaven vinculats amb serveis essencials i també havien de sortir a treballar. Hi havia unes situacions laborals que entraven en confrontació directa amb la necessitat de la família atendre aquell infant que no podia assistir a l'escola, que no podia assistir en els recursos. Els col·lectius de netejadores, treballadores dels serveis d'atenció domiciliària, supermercats i demés. Això va posar una situació de molta tensió als serveis socials bàsics que van haver d'anar inventant, repensant, buscant solucions per com s'atenien aquests infants en una situació que el que ens estaven dient és que l'única solució que es preveia era un confinament a domicili. D'altra banda, no es va tenir en compte la situació d'exclusió d'habitatge dels infants d'aquestes famílies, en què molts d'ells, malauradament, estan en una situació d'habitatge insegur o habitatge inadequat. Seguint les categories de la classificació ESOS, ens estem referint a situacions
relloguer, amb una, doncs, llars amb violència domèstica, denúncies, tot el tema inadequat, doncs, seria tot el tema doncs, de difícil situació insalubre, no adequats per la vida quotidiana, situacions d'hacinament. Llavors, en aquest sentit, la preocupació pels professionals dels serveis socials bàsics era que coneixíem, sabien que no era una situació que recomanable per les situacions de risc i per les necessitats d'aquests infants i adolescents. D'altra banda, també es dona per fet en tot el tema de l'escolarització que tothom tindria connexió a internet o que disposarien de dispositius. No va ser fins molt més tard que es va començar a moure i a resoldre aquesta situació que, com sabem, no va arribar ni en el ritme desitjat ni a tothom. I per tant, això també va tenir una greu afectació en la socialització d'aquests infants i adolescents. D'altra banda, també va haver una mirada autocèntrica en tant que no es va tenir en compte l'edat dels infants. Ningú es va preguntar, ens ho van plantejar després. També és veritat que no va ajudar en absolut les imatges, no?, que oferien també els mitjans de comunicació de famílies bueno, doncs amb nivells socioeconòmics molt fora de les seves possibilitats, amb unes vivendes on es podien fer activitats i et transmetien d'alguna manera una imatge totalment descontextualitzada de la situació de moltes persones de Catalunya. Si miràvem des d'una perspectiva doncs, de l'anàlisi en cas de com s'haurien d'haver atès les situacions de risc, la percepció dels professionals, equiparant una situació de salut, seria com haver trencat un tractament per una malaltia crònica o greu i, per tant, no es va donar una situació ni de mantenir l'atenció ni de fer més actuacions preventives, sinó que, d'alguna manera, es va esperar que els serveis socials poguessin donar resposta amb el que ja tenien, sense d'alguna manera, doncs, igual com es va pensar amb tots els temes d'educació que després s'han reforçat i a més, sempre tenim aquesta situació en què no aconseguim transmetre què és el que és necessari en què es visibilitzi. No? I aquesta situació comporta doncs, que les decisions polítiques doncs, moltes vegades no se'ns visualitzi. Jo, a veure, per posar una anècdota, no? En la presa de possessió del darrer president de la Generalitat, doncs, també doncs, ningú professional dels serveis socials va ser saludat ni reconegut. No? El fet és que aquestes situacions van comportar també diferents opcions a la situació de pandèmia. Abans, com sabeu, van haver serveis que es va produir una situació de tancament i altres doncs, que van haver de reformular la seva activitat. Tot això va comportar també que es donés una situació de estrès moral dels professionals en què intentaven arribar allà on el sistema no s'havia previst que s'arribés. Per tant, assumint una responsabilitat més enllà del que hauria de ser. I aquesta situació doncs, provoca doncs, una sobrecàrrega física, psicològica i ètica perquè ens plantegem que realment no s'està actuant de la manera que hauria de fer-se i perquè està demostrada i d'alguna manera portem anys no?, fent reflexions i propostes per tal de que es pugui tenir en compte quines qüestions s'han d'abordar, què s'ha de prioritzar i com ha de ser el nostre treball. Malauradament, els professionals també es van trobar en una situació en què també es van haver de confinar en els seus domicilis i, per tant, treballar a distància i es van donar situacions en què es van viure
moments de molta solitud i molta angoixa. Sí que això va anar revertint, i jo penso que això també ens porta a les reflexions del document, doncs, i les propostes de futur, en què després d'aquesta situació sí que els equips es van també redefinir i relacionar d'altra manera i es van aconseguir més i més esport, però no va passar en tots els serveis i d'això també n'hem de ser conscients. Les decisions en relació a si els serveis seguien oberts o no van ser homogènies a tot el territori. I també va tenir a veure si aquí, quin eren les titularitats d'aquests serveis. Per tant, el fet de que els professionals es trobéssim amb dilemes ètics i problemes no va comportar tampoc que es fes un ús més alt de les consultes als fets de reflexió ètica o als comitès d'ètica. De fet, la sobrecàrrega i la línia actuadora en molts casos va comportar fins i tot aquell no poder-se aturar massa ni a pensar. No? I això crec que és un tema que és important ara de tenir en compte també per poder abordar i intentar recordar que s'han de resoldre de forma col·legiada i no en la solitud aquestes situacions de dilema. Llavors, què vam fer? Jo penso que el tema és com ens vam dedicar a fer doncs, aquesta atenció en les situacions en què, clar, es va poder garantir o mantenir. El fet és que nosaltres ens vam perdre una de les qüestions que sempre ens ha definit, que és el contacte, la relació, la presencialitat. No? Per tant, aquest vincle que possibilitador i potenciador per promoure aquests processos d'autonomia, per promoure aquests processos d'inclusió, va comportar que busquéssim alternatives de comunicació i contacte incorporant doncs, les tecnologies d'informació i comunicació, dispositius d'internet, bàsicament, en les nostres relacions socioeducatives. Sí que no vam renunciar a provar res. Jo penso que el fet és que ara, de forma molt, molt positiva, molt creativa, s'ha de cercar tot allò que hem posat en joc, sumant doncs, molta creativitat, per tal de poder incorporar-ho i mantenir-ho en el cas que considerem oportú. Després també els recursos també van buscar recursos que permetessin una relació sincrònica i asincrònica. De fet, això és molt interessant, en tant que hem vist també que podem mantenir un contacte sense estar disponibles tant les famílies com nosaltres a la vegada, tenint en compte que moltes vegades la limitació dels horaris laborals tant del professional de serveis socials bàsic com les obligacions també i horaris de les famílies, en molts casos ho feia molt complicat també a una relació presencial. I per tant, en aquest sentit, és una oportunitat no, de pensar doncs, temes que ens puguin afavorir en determinats casos. L'altra qüestió és com hem hagut d'aprendre a escoltar a la persona atesa de forma diferent. O sigui, quan ens traiem la possibilitat de l'observació a través de la visió, en la comunicació no verbal, perdem una font d'informació molt rellevant que ha estat molt present en totes les nostres actuacions. I aleshores hem hagut d'aprendre doncs, des d'interpretar les converses telefòniques, doncs, els sons, les pauses, entendre també que el telèfon és una eina també complicada en tant que com fer bones preguntes perquè sabem que aquest telèfon no permet saber si aquella persona s'està podent expressar lliurement o no. O sigui, hem hagut de cercar instruments que ens ajudessin a poder determinar en quin context s'està produint aquesta conversa amb aquest nen, amb aquesta persona o amb una persona de la família. Per tant, hem hagut d'anar desenvolupant noves habilitats en aquest sentit.
la recerca també de recursos i de més que poguéssim oferir per substituir tota aquella informació que normalment havíem fet de forma presencial. Va. Què ens ha implicat també mantenir aquesta atenció en un moment de distància social? D'entrada, també doncs, l'autoaprenentatge, això ens va enganxar una mica doncs, a contrapeu, no? D'entrada, si em permeteu, no? Doncs, en el cas dels recursos socioeducatius, molts centres oberts no disposaven dels dispositius adequats, vale? Per poder fer un treball a distància, però també els serveis socials bàsics. O sigui, per què? Aquest impàs va requerir doncs, poder doncs, fer arribar als professionals tant ordinadors portàtils com smartphones per poder contactar amb les persones. I aquí hi va haver una pausa i una pèrdua de ritme i de flux comunicatiu que cadascú va intentar resoldre en els primers moments com va poder. Però sí que és important que per poder fer i mantenir un treball on les eines digitals estiguin presents, no és suficient el nivell de dispositius que molts dels recursos tenien. I, a més, doncs, ordinadors compartits, telèfons no tothom, el que implicava doncs, no poder tenir les eines i els instruments necessaris per poder desenvolupar bé la tasca. En aquest sentit, cal tenir en compte doncs, que cal sempre pensar que cal una inversió també en aquests dispositius i en aquesta connectivitat per poder garantir, si és que així ho volem, un treball digital. Jo en la meva trajectòria no feia sempre broma perquè a vegades clar, ens oferien aquells ordinadors de reutilització que sí que han estat importants i han pogut garantir, però no tot es pot reutilitzar. O sigui, no pot ser tampoc que aquests serveis, perdoneu l'expressió, en el passat eren com la deixeria informàtica de les administracions de les institucions a les que pertanyien. Perquè, igual, com que era per nens, doncs ens arribava el que ens arribava i després això donava també amb molts de problemes quotidians en la resolució de problemes tècnics. Per tant, s'ha de pensar en què és important que estiguin unes dotacions mínimes i uns equips doncs, que reuneixin unes característiques mínimes i imprescindibles. En el treball en equip, jo penso que hi ha un altre tema i és com hem incorporat eines de treball col·laboratiu. El fet és que vam trobades virtuals de contacte i coordinació, també l'importància, i penso que una de les accions que es farà avui és aquesta, que és fer xarxa entre els professionals i intercanvi de recursos. Ha d'haver una comunitat de coneixement on puguem compartir i enriquir tot allò que fem. I llavors, en aquest sentit, la pandèmia ens ho va portar. Sí, ha sigut un moment de molta més obertura i d'intercanvi d'eines i a més que potser en d'altres moments. Per què? Perquè ho necessitàvem. Perquè també és normal que posposem en el dia a dia allò que creiem que no és prioritari, però en aquest sentit hem de pensar en que això és inversió, que cal establir unes prioritats també a l'hora d'adquirir coneixement i intercanvi, per tal de que després siguem més eficients i puguem donar millor resposta. O sigui que el que a vegades em sembla que ens ralentés, de fet, és una inversió que després ens accelerarà. Per tant, això és important doncs, que ho comencem a tenir present. Vale? Llavors, abans ja s'apuntava no, de si l'entorn digital ha substituït la presencialitat. Jo crec que es poden complementar i una no nega l'altra. Però el tema és que també ens ha portat temes positius i quan preguntes als professionals si mantindrien algunes qüestions, tots acabem dient que algunes sí, però que voldrien retornar. El que és important és poder valorar què aporta a les persones que tenem. Aquest ha de ser el sentit de les nostres decisions. Perquè les necessitats de l'organització no poden passar per davant de les necessitats de la persona. I en aquest sentit se'ls ha de tenir en compte i saber què volen les famílies dels infants i adolescents. I en aquesta nova realitat cal un pacte d'ús,
I s'ha de tenir cura en saber mantenir també la distància o proximitat òptima en aquest context. De fet, una companya que està en un projecte amb adolescents joves li va expressar que estaven desinstal·lant algunes aplicacions de missatgeria perquè sentien perseguits d'alguna manera, doncs, que ens havíem introduït massa en el seu espai digital. I la manera de no sentir-se perseguit, pressionat i a més, era desinstal·lar aquestes aplicacions. Per tant, hem de ser conscients també de la sobreexposició que han tingut també en temes de pantalles i que l'ús que fan els adolescents i joves del tema digital no és exactament el mateix que el de les persones adultes o els professionals. Per tant, cal un diàleg, cal un coneixement de què espera l'altre i establir uns pactes també de connexió i de desconnexió digital. Bueno, això ja us he avançat abans, no? De dir què és el que cal per poder funcionar amb un entorn virtual. Jo penso que hi ha polítiques com, per exemple, aquesta imatge també de la pròpia Diputació, en què s'ha de poder disposar dels dispositius, però també s'ha de garantir la connexió a internet. I com sabeu, no? Ni tot el territori té la mateixa connectivitat i després hi ha una qüestió que no és banal, que és el tema del cost econòmic que tenen aquestes connexions. Per tant, això ha posat en molta dificultat a famílies i joves que ens explicaven, no?, que anaven a recursos com les biblioteques, tal, o recursos públics on podien fer connexions o utilitzar dispositius, però hem de tenir en compte que la temporalitat de l'ús limitava a que poguessin, doncs, d'alguna manera resoldre totes les qüestions que ara en una societat digital comporten. Malauradament, no podem triar o no triar estar immersos en la societat digital. Ja hi som. I el fet és que perquè hi hagi una situació d'inclusió social hem de garantir l'accés a internet a totes les persones i que puguin també tenir aquestes competències que puguin fer que siguin autònoms i que puguin exercir els seus drets en una administració també que cada vegada més, doncs, es dirigeix cap a ells de forma digital. De fet, en aquest sentit, s'ha viscut en situació de pandèmia una sobrecàrrega en els serveis socials en què, com que les persones no es podien adreçar perquè aquells serveis on ells havien de demanar prestacions o estaven tancats, no tenien, no es podia accedir presencialment i tot era per internet, ens hem vist abocats també a acompanyar, sense haver-ho previst, a tota una sèrie de gestions que eren les que eren imprescindibles perquè poguessin garantir els seus drets, tant d'accés a la salut o com rebre una prestació o bueno, qualsevol tràmit. Vull dir, nosaltres mateixos, com a ciutadans, estem en aquest moment també immiscuits en aquesta situació. Llavors, el tema dels dispositius de connexió a internet tampoc garanteix que un cop els tinguis sàpigues fer-ne un ús i et sàpigues moure en entorns digitals. I en aquest sentit, nosaltres mateixos primer, com a professionals, hem de poder també adquirir unes competències digitals que es preveuen per tots els ciutadans. De fet, a nosaltres, com que ens cau ara nou perquè la pandèmia ens ho ha accelerat, però no és nou. De fet, com veieu aquí en la transparència, ja el 2006 es parlava que una de les competències de l'aprenentatge permanent era la competència digital. I, per tant, no estem parlant, mireu l'any que ha passat, no? El que passa és que anem lents i que es veia que aquesta transformació, doncs, bueno, calia com un ritme d'aprovació que després hem vist que ha pogut ser molt més disruptiva i s'ha pogut accelerar en quan l'hem vist necessari. Vale? Bé, són canvis, estem parlant d'un canvi, una revolució, estem parlant, i, per tant, en què ens haurem d'adaptar. Llavors, en aquest sentit, hi ha tot un context de marc europeu de les competències digitals que és interessant que coneguem perquè estan pensades per tots els ciutadans, i, per tant, per nosaltres també. El fet és que si nosaltres no som competents a nivell digital, no podem tampoc, com a ciutadans, també podem patir una situació d'explosió en una societat digital. Per tant,
no té a veure tampoc la competència digital només amb el nivell d'estudis o amb el nivell socioeconòmic. Evidentment, hi ha factors que poden determinar i afectar el que abans estàvem dient de la bretxa digital, però nosaltres som els primers que hem d'intentar que aquesta bretxa no ens afecti. Per tant, tenim la responsabilitat també de ser referents i capdavanters, perquè és l'única manera també de que si nosaltres no coneixem els recursos, nosaltres no podem acompanyar ni garantir una situació d'inclusió a les persones que atenem. De fet, aquestes competències són interessants, són documents que estan oberts a tothom, i el tema és entendre que no és només un tema d'eines digitals. No, no es tracta d'això. Ha estat una nova concepció, una manera d'un canvi de forma de relació i també de treball. En aquest sentit, hi ha 5 àrees que teniu en pantalla, que són les que estableix, però dintre d'aquestes també estableix com 8 nivells de capacitat per cada competència. I aquí, doncs, en funció a les tasques i a nivell d'autonomia i àmbit cognitiu, doncs estableix aquests nivells, però que van a un nivell de concreció de les activitats digitals que ha de poder fer una persona, coses molt bàsiques des de... que es poden donar per fet i no estan per tant per fet. Jo fins i tot he anat descobrint, no? I us he de dir que tinc molt camí per córrer de qüestions des de les més petites, no? Des de la connectivitat o resoldre petits problemes amb el teu smartphone o coses que per tu són tan o pels joves són molt, molt, molt senzilles, com els moviments tàctils en una pantalla, però saber-se moure per una pantalla de smartphone és el que et garantirà poder clicar i avançar en una gestió administrativa que és indispensable. Per tant, en aquest sentit, qüestions molt bàsiques són importants, doncs, de tenir en compte. En relació a les competències digitals dels professionals, el marc europeu sí que ha previst pels docents un marc específic, entenent la funció cabdal de la formació, o sigui, de l'educació en el que els infants i adolescents adquireixin aquestes competències, però no es visualitza ni s'ha fet cap iniciativa en què es pensi en els perfils digitals dels serveis socioeducatius amb la funció d'acompanyament que tenen també cap als infants i adolescents de les seves famílies. Hem de tenir en compte, que us deia en fa un moment, la competència digital i instrumental nostra per poder treballar. Nosaltres hem de treballar en tots molt més col·laboratius, on podem construir a partir d'entorns digitals. També tenir en compte que els nostres serveis tenen també un funcionament d'horaris que no són sincrònics i, per tant, aquesta sincronia, si hi ha documents que siguin i estiguin allò compartits, poden ajudar molt a donar una atenció continuada i coordinada a les persones que tenem. Però després hi ha tota la part d'aquesta competència digital metodològica que sí que s'ha previst pels docents, però no pas pels professionals socioeducatius. Jo penso que la guia que avui presenten és una guia interessant en tant que ens fa i ens evidencia tota una sèrie de recursos i quines qüestions hem desenvolupat i que podrien ajudar a establir aquest perfil digital professional. De fet, hi ha iniciatives com la del govern basc i aquí a Catalunya també s'està treballant, perquè així ho vam presentar en el segon congrés de competències digitals, en el fet de crear un catàleg de competències i un formulari d'autoavaluació que ens permet conèixer què és el camí que podem recórrer amb el tema de les competències digitals per tal que puguem triar formació que ens ajudi a desenvolupar aquesta qüestió. Per tant, la digitalització ha arribat en el nostre àmbit, però l'hem d'entendre com una nova manera de treballar i de relacionar-nos, que no té per què ser negativa ni positiva, dependrà de com la construïm i els pactes que arribem a d'ús amb tots els actors implicats, tant les persones que tenem com els professionals.
qüestions que haurem d'estar molt amatents també, que és el sentit crític que ha d'haver en l'ús de totes aquestes eines i que jo penso que nosaltres com tenim una visió i una perspectiva que pot ajudar molt a la construcció de discurs que s'està fent en aquest sentit, perquè som professionals de l'acció i de la reflexió i, per tant, aquesta mirada pot ser molt, molt interessant de poder aflorar, de poder posar. Sí que s'ha de tenir en compte que la competència digital és holística i que cal abordar-la tant al món físic com al virtual. Per tant, el que us deia, una cosa no treu l'altra. Tenim un repte que és doncs nosaltres també de doncs desenvolupar aquestes competències i saber-les esprema. I sobretot contribuir a que la bretxa digital no sigui ni molt profunda ni sigui insalvable. I en aquest sentit jo penso que el nostre compromís serà clau per poder-ho a terme. Jo, per meva, aquí finalitzaré. Molt bé, moltes gràcies, Maite. Moltes gràcies per aquesta bona fotografia que has fet del que hem viscut i per totes les reflexions que ens has apuntat. Moltes gràcies. Tot seguit, us expliquem com s'ha construït aquesta guia de recomanacions i recursos pel treball socioeducatiu a distància, com l'hem construït i què és el que hi trobareu. Ho faran el Xavi Millán i la Míriam Trujillo del projecte transformador Infància d'Adolescència en Risc de la Igualtat a la Salut i el Benestar de la Diputació de Barcelona i també la Núria Ferrer i l'Esther Subies del Col·legi d'Educadores i Educadors Socials. Quan vulgueu. Vale. Bon dia a totes i a tots. Compartiré la pantalla, un segon. A veure... Espereu. Vale. Veieu la pantalla? Sí, la veiem bé. Sí? Vale, perfecte. Bueno, jo sóc la Míriam Trujillo, treballo a la secció d'infància i bueno, començarà el meu company Xavi. Xavi, quan vulguis. Hola, bon dia. Doncs gràcies a totes i a tots per assistir a aquesta jornada per l'explicació de la guia de recomanacions i recursos pel treball socioeducatiu a distància. Primer de tot, bueno, faré una mica d'introducció de quin ha sigut el context en el qual ens hem trobat per l'elaboració d'aquesta guia, en quin moment estàvem d'implantació del model 6 i molt breument, perquè s'ha explicat una mica quina ha sigut l'atenció durant la pandèmia de la Covid i, per tant, doncs, bueno, aquesta primera introducció de com ha estat, diguéssim, a l'arribar fins a aquesta guia. El primer de tot, que per explicar això, per entrar una mica, no? Ara que és quasi allò passada l'hora d'esmorzar, us voldria introduir una petita imatge que seria la paradoxa de Fermi. Aquest senyor és Enrico Fermi, que va néixer a Roma el 1901 i que fou un físic italià que va morir després als Estats Units perquè va ser nacionalitzat als Estats Units l'any 54 i que va ser guardonat amb l'any 38 com a Premi Nobel de Física. Aquest senyor es feia una pregunta en forma de paradoxa perquè creia que hi havia una contradicció entre el fet que hi havia un univers que era molt gran, un univers amb múltiples galàxies i, d'alguna manera, es preguntava com és que en un univers tan gran no hi hagi cap civilització amb tecnologia avançada, de manera que mai ens ha arribat cap senyal i només coneixem la civilització de la Terra, no? És a dir, ell d'alguna manera es preguntava on són els extraterrestres, no? On està ET i companyia, no? Com és que no els veiem? Això, aquesta paradoxa, d'alguna manera, ens serveix com a imatge per situar-nos en que hi ha hagut moltes intervencions en l'àmbit dels serveis d'intervenció socioeducativa, en l'àmbit de les situacions de risc, en l'àmbit de la infància i adolescència, i han quedat una mica fora de focus, no? Abans de la pandèmia, i ara s'ha constatat una mica que s'ha treballat molt, s'ha fet molta feina, s'ha intervingut de manera clara, però han quedat una mica a les fosques, no? Per part d'aquests motius que es comentava la Maite anteriorment. En quin punt estàvem de la implantació del model 6, no? Com sabeu, aquestes 5 línies del model 6
el que feien era introduir alguns canvis, no? Estàvem també a la Diputació de Barcelona donant suport a la implementació del CIS a tot el territori de la demarcació de Barcelona i s'incorporaven algunes novetats, vale? Com era el fet d'atendre totes les edats, inclosa la de 0-3, les franges, totes les franges d'edat, incloent-hi també la intervenció en el 0-3, atendre els infants i adolescents en diferents situacions de risc, d'acord? Depenent d'aquestes situacions, en teoria s'havia de modular la intervenció també socioeducativa. Es pretenia o es vol incorporar a tot el territori, encara que hi hagi dispersió demogràfica, doncs l'atenció i a garantir aquesta atenció ajustant-la a les necessitats d'aquests territoris i dels, de les persones que hi resideixen, i prevenir i disminuir d'alguna manera les situacions de desprotecció per minimitzar aquestes situacions de desemparament, que sigui bàsicament atesa des del medi, en el territori, i que d'alguna manera sigui utilitzant també els recursos del territori i amb el treball en xarxa dels professionals. Algunes de les qüestions ja es venien fent al llarg de la intervenció dels centres oberts al llarg dels diferents anys i, de fet, el sistema de centre obert de 3 a 16 anys canviant algunes qüestions en clau d'organització i estructura i fent-lo una mica més flexible ha perdurat durant tot aquest temps. És a dir, hi ha hagut centres oberts que han continuat treballant, d'altres de la mateixa forma, amb aquestes modificacions que comentàvem, i serveis d'intervenció socioeducativa que han anat incorporant aquestes altres línies d'intervenció que ja marcava el model. Una altra de les qüestions que estàvem treballant en els assessoraments i que via Generalitat, doncs, els projectes que s'incorporaven al sistema d'intervenció socioeducativa amb clau de model 9-6, hi havia el tema del finançament amb els contractes programa amb els ens locals, no amb altres vies de finançament, sinó via els ens locals. I això era un nou canvi important que hem de veure també si aquesta nova adaptació a la realitat que s'ha derivat de la Covid i d'aquestes noves intervencions, noves infraestructures que es necessiten també per fer aquestes atencions, poden veure modificat aquest contracte programa per dotar millor els centres socioeducatius que intervinguin. Aquest era una mica el context en el qual començava a créixer i s'ha anat implementant el sistema d'intervenció socioeducativa, el nou model 6, amb diferents, diguéssim, intensitats en el territori, començant per Terres de l'Ebre i avançant també cap a Lleida i ara ja amb Girona incorporant diferents àmbits també de les comarques de Barcelona. Dit això, quina havia estat o quina ha estat l'actuació dels serveis d'intervenció socioeducativa durant aquest temps? Ho ha anat comentant una mica la Míriam i bàsicament es tractaria, o aquesta imatge creiem que ho resumeix prou. És a dir, les situacions s'han complicat sobre manera també per a persones i famílies que estaven sent ateses als serveis d'intervenció socioeducativa, centres oberts, en clau de dificultats personals, familiars, socials, econòmiques, laborals, habitatge i de salut que s'han explicat abastament i que en qualsevol dels casos el que s'ha fet al llarg d'aquests mesos per part dels centres socioeducatius i els centres oberts ha sigut una mica el que ha comentat la Maite i que no m'hi extendré, com han sigut aquestes trucades telefòniques, missatgeria, a través de WhatsApp també, videoconverses, etc. i que en tot cas explicarem també d'alguna manera algunes bones pràctiques amb aquesta guia, alguns eixos de tenir en compte en cas hipotètic de que es vulguin continuar treballant aquestes qüestions, no? D'alguna manera, el que entenem també és que ens hem de poder preguntar sobre si aquestes intervencions, no, no només les de caràcter telemàtic, sinó tota la intervenció socioeducativa, pot ser un bon moment per replantejar-nos algunes qüestions en clau de millora perquè doncs, la Covid ens ha modificat algunes coses i pot ser un moment positiu per preguntar-nos com estem intervenint a nivell global. La Míriam continua explicant-vos una mica l'objecte de la guia en qüestió. Míriam, no et sentim. Em sembla que t'has d'activar l'àudio.
Vale. Em sembla que algú m'havia mutejat, perquè el tenia encès. I... Pot ser. Ara veiem la pantalla i et sentim. Veiem la presentació i et sentim. Endavant. Gràcies, Elisenda. Com deia la Maite Mauricio en la seva presentació, i ha dit una mica ja el Xavi, ens trobàvem en una situació amb un escenari de creixement de la bretxa digital, amb creixement dels riscos sobre la salut mental, violència intrafamiliar, etcètera, etcètera, i amb educadores i educadors treballant amb eines una mica del segle passat, en alguns casos, treballant amb el telèfon, en ocasions i quan el cas ho requeria anant presencialment, i sense adaptar eines que ja s'estaven utilitzant en altres àmbits. El cas més clar jo crec que és educació, que ja porta molt temps treballant els temes de l'educació a distància, però que en el cas de l'educació social encara no s'havia adaptat. Aleshores, davant d'aquest escenari, ens trobem amb la necessitat d'adaptar-nos, de migrar cap a un altre lloc. No només per l'escenari de la Covid, sinó una vegada finalitzat la Covid, pot ser necessari que alguns infants i que algunes famílies necessitin d'un treball, sigui online o bé semipresencial. I si aquestes famílies i aquests infants necessiten d'aquest treball, evidentment els professionals necessitaran d'un coneixement i d'una adaptació per acompanyar aquestes famílies. D'acord? Aleshores, aquesta guia pretén una mica ser el pont, ser un recull d'orientacions i d'eines i de recursos i d'anàlisi també del que ha passat i de com hem de fer aquest pas. Acompanyar els professionals, contribuir a reduir la bretxa digital i, en definitiva, això, proporcionar noves eines i materials. L'estructura de la guia és aquesta que veieu en pantalla, però jo volia explicar que, a banda d'aquest índex que és acompanyament a les famílies, el treball compartit en temps de pandèmia, les eines interactives, l'atenció digital, els equipaments tecnològics i els recursos de continguts i materials en línia, la lògica de la guia, que ara l'explicaran més endavant les companyes del col·legi, ha estat una mica fer una anàlisi del que havia passat, del que hem après, una mica analitzar les dificultats amb les que s'han trobat. Ells explicaran el procés de treball de com s'ha recollit aquesta informació, un recull de bones pràctiques i de com s'han, els serveis com s'han reorganitzat. D'acord? Aleshores, i també una mica de recollir, en el cas de l'apartat 4, d'eines interactives per a la intervenció socioeducativa a distància, el que nosaltres els vam proposar quan vam fer l'encàrrec i vam fer les primeres reunions de treball és que no volíem únicament fer un recull d'eines, sinó que també es fes una anàlisi i una explicació de quines... O sigui, al final, no només... facilitar les eines i gestos, sinó fer una anàlisi de quines eines podien venir millor, quins avantatges i quines dificultats tenien i per quin objecte podien anar bé. Vale? Per part meva ja està, perquè sí que és cert que hi ha moltes coses que ja s'han dit. Moltes gràcies als assistents i sobretot moltes gràcies al treball que ha fet el col·legi. Vam decidir fer l'encàrrec i aquest treball conjunt amb el col·legi perquè tenien al final el contacte directe amb educadores i educadors. Sabien, per tant, la problemàtica amb la que s'havien trobat durant el confinament. I en concret, ara parlaran les companyes l'Esther Subias i la Núria Ferrer. L'Esther Subias és educadora social i periodista. Si dic alguna cosa malament, Esther, em corregeixes. És especialista en l'ús educatiu social de les TIC. Qualsevol persona que s'hagi apropat a l'e-learning i tal, segur que li ha de sonar o l'ha de conèixer. Ha treballat amb Generalitat, amb UB, amb UOC i amb l'Escola d'Administració Pública, etc. La Núria Ferrer és educadora social i pedagoga i a banda, ha treballat amb ens locals, ha treballat als serveis socials bàsics, per tant, coneix perfectament com és l'atenció directa i els problemes que ens trobem en l'atenció directa. I ja està, per part meva teniu la paraula, Núria i Esther, quan vulgueu. Jo us faré soc les vostres mans.
Perfecte, moltes gràcies a tots. Bueno, ens han explicat ja, gràcies a la Teresa, fixeu-vos, la Teresa ens ha fet una fotografia al principi de realment com es va trobar, no?, les famílies en aquests, perdoneu, en aquest temps de pandèmia i postpandèmia. Després la Maite ens hi ha afegit fins i tot, no?, a nivell professional, doncs què ens havien passat, no?, quines preocupacions tenien, quines dificultats vam tenir, no?, i com vam poder solucionar, ens ha fins i tot adelantat, no?, coses que trobareu a la guia, no?, de com ens en vam sortir com a professionals durant aquest temps. I després en Xavi també, no?, ens hi ha acabat de complementar una mica la realitat. Doncs fixeu-vos, nosaltres abans de començar la guia, i si vols, Míriam, pots ja començar a ficar la primera diapositiva, nosaltres abans de començar la guia conjuntament, Diputació i Col·legi, vam dir, home, abans de posar-nos a dir, no?, o a fer propostes de com, no?, podem donar resposta a aquesta situació, com s'ha treballat, etc., primer hem de conèixer la realitat. Míriam, sisplau, si m'ho projectes, no sé si ens sent, si està aquí. Bé, jo continuo. Quan ella ens pugui projectar, doncs ja ens ho projectarà. Doncs fixeu-vos, abans de començar doncs, amb l'elaboració de la guia, com a col·legi i diputació ens vam plantejar fer tota una elaboració d'un estudi, no?, d'una recerca, no?, de realment, ostres, què ha passat, no?, apropar-nos una mica a tots i totes vosaltres, no?, i conèixer una mica quina era la realitat. Com vam fer aquest procés de recerca o aquest procés d'estudi? Doncs fixeu-vos. Primer, el que vam elaborar per allà, a partir de novembre, que és quan Perdoneu. Vam començar... Digues, Míriam. Perdona, Núria, no sé per què algú ha tret la meva presentació, algú ha tret la meva pantalla. Sí, la torno a projectar, sí, vale? Sí, tècnicament ens poden fer la projecció perfecta, però si no patiu, que us ho vaig explicant. Doncs el que us comentava, a partir d'allà, al novembre-desembre, vam començar tot el que era una recerca documental, és a dir, us en fareu creus de realment el que s'ha, tot i que podríem haver escrit més, però tot el que s'ha treballat durant aquests mesos de pandèmia contra corriente, no?, en el fons. Per tant, el que vam fer és fer una cerca des del mes de, durant el mes de novembre i desembre, sobretot de tot el que s'havia escrit relacionat amb temes de digitals, relacionat amb tema d'infància i adolescència, amb famílies, és a dir, veureu una barreja, no?, de documentació molt ben organitzada, això sí, molt ben estructurada per diferents blocs, però vam voler conèixer què s'havia escrit. A part d'això, també vam fer dos focus groups, que alguns de vosaltres us he anat veient que veu participar en aquests focus groups, en els quals vam voler doncs, posar sobre la taula què havia passat, no?, què havia passat, què havíeu fet, com us en havien sortit, quines estratègies, quines eines teníeu, no?, i poder-ho també copsar, no?, i traslladar en aquesta guia. Això ho vam fer el mes de desembre, però no ens vam voler quedar només en aquí, sinó que vam llançar una enquesta també el mes de desembre per conèixer una mica més a fons, no?, no tothom va poder participar, no?, en aquests espais de tertúlia, per tant vam voler, no?, acostar-nos també a través d'una enquesta. I per últim, el mes de gener i febrer sí que ens va interessar doncs, fer algunes entrevistes individuals amb aquells professionals, no?, que creiem que era interessant conèixer de primera mà algunes de les estratègies o de les experiències, no?, que se'ns havien fet arribar. A partir d'aquí, si passem la diapositiva, veureu una mica el número, és a dir, de què estem parlant, no?, de quanta gent va participar. Doncs fixeu-vos, en els focus groups vam arribar a uns 24 participants, a part dels que fèiem la gestió i de dos relators que ens escrivien una mica els resultats. Les enquestes van arribar a 29, vam tenir 29 respostes i d'entrevistes individuals en vam fer 8. Però fixeu-vos que també us hem complementat amb tota una sèrie de documentació que la podreu, tindreu el seu enllaç i tindreu la descripció i l'anàlisi d'aquests documents que us vaig dir que també ens van servir doncs, per poder crear, no?, i elaborar la guia. I vam arribar a 104 fonts bibliogràfiques, és a dir, que qui es vulgui, no?, distreure una mica en llegir la guia, veureu que en la part de l'annex podreu tenir 104 contactes materials, no?, contacte de materials variats que us poden ajudar a ampliar informació, no?, des de llibres, revistes, articles, trobareu una varietat important de materials i no només això, sinó que tindreu el resum, no?, de realment què hi trobareu. Per tant, tot allò que no us interessa especialment, doncs d'una manera molt ràpida podreu tenir una mica l'explicació. Per tant, si us hi fixeu i em passeu la diapositiva, sisplau,
La guia està elaborada precisament inicialment amb el resultat de tot això que us he comentat, no? El resultat del que va sortir, de les informacions que van sortir en el focus group, en les enquestes, també en les entrevistes i en tot el que són aquests documents que us he comentat que vam estar revisant, vam estar llegint i vam ajudar, no? I vam aportar una mica doncs, l'expertesa i les informacions que ens deien aquests documents, no? I per últim, lògicament, ens hi hem ficat nosaltres, no? La nostra expertesa dels que acabàvem redactant la guia, que també teníem les nostres idees i la nostra visió i l'hem volgut també traslladar una miqueta a tots i totes vosaltres. A partir d'aquí, l'Esther us acabarà de perfilar una mica l'estructura, tot i que la Míriam ja ens ho ha començat a apuntar. Sí, hem dissenyat una estructura pensant en una guia que pugui ser pràctica, que puguis consultar de manera àgil. És una guia extensa, ens hi hem abocat, ens ha encantat aquesta feina. Jo crec que hem après tantíssim que tenia moltes ganes d'explicar-lo. I llavors és una guia àmplia, però que també podeu consultar com per capítols i aplicar de manera molt pràctica. Al final té diferents apartats, els apartats tenen una estructura més o menys similar. Partim d'una breu contextualització, moltíssimes gràcies pues això, a totes les persones que ens heu ajudat a través de les entrevistes, de l'enquesta, dels focus group, que aquesta contextualització ens serveix una mica per posar llum en aquests punts clau del que va passar durant la pandèmia i el que hem après, perquè, com comentava el Xavi, és una guia enfocada a futur, val la pena posar en valor tot el que hem après amb aquesta flexibilitat que ens caracteritza a les educadores. També trobareu material per aprofundir, és a dir, alguns d'aquests elements i documents que hem cercat, que nosaltres hem utilitzat per aprendre i poder explicar coses, estan així com distribuïts al llarg de la guia perquè els pugueu consultar si ho considereu oportú. Accions que recullen les pràctiques que es van fer, que ens heu explicat les persones que hi heu col·laborat i que algunes esteu aquí, i diferents consells o idees o elements d'impacte que ens ajudaran en el futur a continuar treballant cada temàtica, no? També hi ha noves propostes i noves idees que neixen de la mirada global d'aquest anàlisi conjunt del que hem fet i que ens han, a les autores de la guia, pues ens han ajudat a pensar això podria funcionar millor o podria funcionar així, no? Llavors trobareu una guia pràctica i molt àgil. Si passem a la següent diapositiva us explico que té 6 apartats. Aquí en pantalla teniu reflectit els dos primers, no? Els que nosaltres trobem més emocionants i més pràctics probablement sigui aquest primer, d'un apartat que dediquem a l'acompanyament a les famílies i les infants adolescents en situació de risc, no? Dividit en dos parts. Primer parlem de famílies i de com fer aquestes coses que fem les educadores i els educadors socials quan treballem amb els SIS, no? O ens relacionem o els donem suport, no? Pues, suport emocional, treballar les competències parentals, detectar els riscs, prevenir situacions greus, acompanyar en el sistema educatiu, acompanyar en la cura de la salut, pues, tot això. Primer parlant de famílies i després d'infància i adolescència, no? Aquestes deteccions, gestions de conflicte, el suport emocional, bueno, diferents maneres de fer-ho i d'abordar-ho. Després també hi ha un apartat molt important dedicat al treball de manera compartida amb altres professionals, amb la xarxa del territori, amb companys i companyes de feina, no? I ja passaríem als següents 4 apartats, on posem el foco, més específicament posem la mirada, mirem la realitat però des del punt de vista digital exclusivament, no? Parlem d'eines per a la intervenció i quan parlem d'eines ho fem des d'un punt de vista crític, no? Analitzant com les podem utilitzar, quina és la manera d'abordar-les, d'utilitzar-les, quines són les que podem contemplar. Després us posem alguns exemples, així que no cal entretenir-se gaire. Parlem a la guia també de la detecció digital i dels aspectes més vinculats amb la nostra professió, aquelles coses que hem de tenir en compte, de l'equipament tecnològic que hem de tenir nosaltres professionals, però que també recomanem que tinguin les famílies, i de la competència digital, no? Que és algo que la Maite ha destacat
como el gran què de la nostra professió pels propers anys. I finalment acabem amb aquest recull de continguts i materials online que vosaltres podreu consultar, aquests 104 documents que hem seleccionat, que hem mirat uns quants més. Perfecte. Fixeu-vos, quan estàvem amb la idea, no?, de com exposar i de com presentar aquesta guia, vam pensar, home, com els hi fem aquell coquet, no? Com els hi fem aquella... que tinguin ganes, no?, de que quan realment tinguem la guia a disposició i us puguem passar d'enllaç, que tingueu ganes precisament de fullejar-la, de mirar-la, no?, i pensar com ho fem, com ho fem, no? I al final vam dir, bueno, fem-los alguns exemples, no? Si us posem alguns exemples molt concrets i molt pràctics de què hi podeu trobar, vam pensar que potser d'aquesta manera us quedaríeu amb la idea i diríeu, ui, no?, tinc ganes d'aprofundir una miqueta més. Recordeu que us hem explicat cada un dels apartats, per exemple, ara us estem parlant del bloc d'acompanyar les famílies, ¿vale? Però cada un d'aquests apartats, com us hem dit, comença sempre amb aquesta explicació general, amb els documents que podeu aprofundir, si voleu, de cada un dels blocs que us ha explicat l'Esther, i també us explica una mica, doncs, primer de tot, tota aquesta part de bones pràctiques que heu portat a terme, i després una mica totes aquelles idees, potser una mica algunes esbojarrades i altres potser no tant, no?, que us poden ajudar i que poden ser com la Maite ens deia, no?, en el fons, eines o coses, accions, activitats, coses que ens hem pogut, no?, i que ens podem inventar, no? I us hem ficat alguns exemples, no?, de coses que podríeu trobar una mica explicadetes, No penseu que només us deixem el títol, sinó que, com ha dit l'Esther, realment la guia té unes quantes pàgines, per tant, no patiu, que ho trobareu tot desgranat i tot explicat. I dèiem, quins exemples com una mica divertits, no?, i una mica diferents els hi podem explicar de què trobaran sobre famílies. Doncs fixeu-vos, per exemple, us posàvem exemples, no?, de coses o activitats o accions que podríeu fer amb famílies, i per treballar, per exemple, tot el tema més emocional, dèiem, home, doncs per què no ens inventem, no?, un referent emocional de la família, no?, i realment en aquestes situacions que tots sabem que emocionalment, per força que hem sigut en algun moment donat, tots hem tingut allò un ull, no?, què està passant aquí, no?, doncs dèiem, en el marc de la pròpia família, per què no?, no?, proposar com a educadors a les famílies de dir, ostres, i per què no creem, no?, un referent, un membre, encara que sigui el nen, l'adolescent, no sé què, que durant una setmana, no?, fa aquest suport emocional de com estem. Estàs bé, mama? Estàs bé, germana? No? Doncs una proposta seria aquesta. Una altra proposta que dèiem és, home, hem creat, i veureu, que hem creat infografies, que hem creat guies, que hem creat protocols, hem creat circuits, i dèiem, a part, no?, d'aquests protocols o aquestes guies així més generalitzades, per què no crear una guia educativa personalitzada? No? És a dir, conèixer allò a fons amb la família que està passant, no?, la meva família, i com podem donar resposta, no?, a la situació que ens estem trobant a la meva família, lògicament partint de les guies genèriques que hem anat creant, però per què no crear una proposta més personalitzada? A partir d'aquí també tindreu un altre exemple, no?, com seria de dir, hem fet moltes entrevistes i tots vosaltres ho dèieu, no?, des de telefòniques, després ja vam poder, com ens deia la Maite, no?, quan ens vam ficar una mica les piles amb, ui, ens falta ordinador, ui, ens falten telèfons, no?, després ja vam poder, no?, també fer entrevistes de manera més de, amb videotrucada, no?, en el fons. Però, per què no fer entrevistes una mica més dinàmiques, no?, amb proposta d'activitats, amb roleplays, amb activitats, no?, que en el fons ajudi a treure una mica més des de la gràcia o des de l'humor o des del joc, en el fons, treure una mica més les vivències, no?, què està passant, com ens sentim, fins i tot hasta els conflictes, no?, treure una mica més de valor, no?, el que és el simple, o que simple, però important, diàleg, no?, entre un i altre. A part d'això, no?, dèiem de, creem sales de joc també per famílies i que les famílies realment dintre d'aquesta situació, no?, puguin tenir espais de disbauxa, no?, i de compartir de manera com més divertida i més còmoda amb els seus propis fills, no?, o fins i tot amb altres famílies i altres nens, no? A partir d'aquí també us fèiem una nova proposta que molts de vosaltres també l'heu anat fent, que és, i com ho fem, no?, aquest treball conjunt amb altres, no?, com treballem aquells casos com més complicats que realment, no?, s'han tancat una mica, com deia fins i tot la Maite, per aquesta
demanda, no? o sobreexposició, i com ens acostem a aquelles persones, no? Doncs dèiem, bueno, doncs creem un comitè setmanal d'alertes, no? I us expliquem una mica com poder crear aquest tipus de comitès, o fins i tot dèiem, bueno, per tot el tema més d'acompanyar, no? En aquest procés socioeducatiu, aquest procés educatiu amb els infants, doncs per què no creem famílies tutores, no? I que conjuntament unes amb les altres, no? Les diferents famílies es puguin també ajudar, no? I alhora ajudem a crear sinergies, etc. Veureu que totes aquestes propostes són tant bones pràctiques que heu fet vosaltres i ens han arribat, com propostes noves que us fem. I fixeu-vos també, us hem fet unes altres propostes per l'apartat més d'acompanyament als infants i als adolescents, si em podeu passar la diapositiva. Us fèiem propostes diferents, doncs fixeu-vos, us dèiem, home, tot el tema més emocional i de conflicte, no?, són una de les coses que realment era important treballar durant tots aquests mesos de pandèmia, no? Doncs us proposàvem diferents propostes per fer-ho de manera diferent, no?, i arribar una mica a l'infant i a l'adolescent d'una manera més divertida, no?, i més col·laborativa fins i tot entre ells, no?, i us proposàvem, doncs, des d'un mural, no?, per detectar totes les necessitats o aquelles coses que ens preocupen i entre tots donem-hi una resposta, no?, o el banc del temps, jo t'ajudo a fer no sé què i tu m'ajudes a fer no sé quantos, doncs en aquests moments també és molt important, no?, aquesta ajuda mútua, o el termòmetre dels conflictes, no?, doncs detectem quins són els conflictes que tenim i com podríem intentar actuar de maneres diferents, no?, però a partir d'una mica del joc. També és veritat que una de les experiències que també, i això ha sortit fins i tot als mitjans de comunicació, no? Una de les estratègies que funcionava en aquests temps que hem estat una mica més tancats, però també ara, la postpandèmia, que ens queden com moltes coses guardades, no? I les hem de saber gestionar per poder seguir endavant, no? Doncs una de les coses que ha ajudat és el tema d'escriure, no? Per tant, dèiem, home, doncs convidem també a escriure o dibuixar, poseu-li la tècnica que us vingui més de gust, eh? Però ajudem a exterioritzar el que ha passat per poder una mica seguir endavant, no? O, junt amb això, amb aquest tema més emocional, doncs creàvem el diccionari de les emocions col·laboratives, no? Posem descripció a les emocions que tenim, dibuixem-les, parlem-ne, no? I exterioritzem-les, no? I fins i tot us dèiem, doncs, fem recerca de les emocions, doncs busquem pel·lícules que parlin de tristesa, busquem anuncis que parlin de no sé què, busquem un llibre que no sé quantos, no? Per tant, ajudar una mica a treballar també tot aquest tema més emocional. Però, com us hem dit, la guia té diferents blocs, no només el tema emocional o de conflicte, sinó que, per exemple, un altre exemple també era tot el tema de salut, és a dir, del menjar i de les relacions, no?, una mica saludables i positives. I, per exemple, en el tema, doncs, més de relacionat, no?, amb els hàbits saludables, us introduíem el receptari compartit, no?, que molts de vosaltres havíeu fet, no? Cadascú a casa quina recepta ha fet? Doncs posem-la en comú. Fixeu-vos, doncs, ara l'Esther us continuarà amb alguns exemples. Ah, no, perdó, jo... ara, Esther, jo ja m'avançava. No, encara ens en falta una. Us deia que l'Esther us introduirà més a nivell digital, però només ens falta alguns exemples més de tot el que és el bloc més de treball compartit i d'equip, no? Que la Maite també ens hi ha posat un element positiu i ens deia, també ens hem hagut de reajustar, no?, a nivell d'equip, no? I no només jo hi posaria equip, sinó fins i tot a nivell de xarxa, no?, dels diferents agents del territori. Per tant, també podreu trobar un apartat concret a la guia de dir, vale, què hem fet, no?, per continuar o crear llaços amb els diferents serveis de la xarxa i fins i tot dintre nostre, no?, és a dir, dintre del nostre propi equip, i veureu, no?, que trobareu diferents exemples, des d'experiències que han tingut, no?, molta viabilitat a la pràctica, com crear infografies, fer supervisions, crear fins i tot plans de cura, no?, dels professionals o crear projectes compartits, altres propostes, no?, que van una mica més lligades a tot el que és la cura més emocional, el coaching d'equips, els missatges motivadors, no?, perquè l'equip realment no defalleixi, no?, i tingui aquestes ganes de seguir endavant, tot i les interferències o les dificultats, no? Per tant, fixeu-vos que en la guia us hem estat creant, no?, diferents propostes que creiem que són bastant fàcils de portar a la pràctica en els diferents territoris. Vull dir que, tot i que sí que volíem fer volar una mica coloms en algun moment, però hem intentat ser bastant pràctiques perquè, com us ha dit l'Esther, us sigui útil, no? I l'Esther us continuarà amb els altres elements més relacionats amb el tema digital. Esther.
Clar, tot això, infància, adolescència, famílies, intercanvi amb altres professionals, totes les nostres propostes, òbviament, inclouen eines o la necessitat d'utilitzar eines digitals perquè es proposa fer treball a distància, no? No de manera única cara al futur, però sí bueno, aquesta possibilitat d'avaluar com fer el mateix que fèiem sempre, però amb eines digitals i a vegades en remot, no? Clar, també era necessari enfocar-ho des del punt de vista de les eines, no? Moltes ens heu fet arribar aquest comentari, no? De quina és la millor eina de la videoconferència, quina és la millor manera de contactar una família, aquesta eina o aquesta altra per la missatgeria instantània, convé utilitzar la missatgeria i en quin moment, i escolta'm, i si m'envaeixen el meu moment de descans, haig de respondre o no? Bueno, tot això ho hem enfocat també des d'aquesta perspectiva perquè, bueno, ho pugueu consultar i ens pugui ajudar a totes a continuar fent aquesta valoració. Així, en aquest apartat d'eines interactives per a la intervenció a distància o semidistància, parlem de quina aplicació pot tenir cada una de les eines. Òbviament no serà un recull exhaustiu, eh? És un recull basat en l'experiència dels relats que hem escoltat per fer aquesta guia, en la nostra pròpia experiència professional i bueno, també en la documentació, eh? Però llavors, quina aplicació pot tenir cada una de les eines? Quins avantatges ens ofereix? Amb quines dificultats ens enfrontem, perquè és molt important. No hi ha una eina digital que no tingui una dificultat. No? No, sempre diem que quan introduïm les tècniques sempre poden passar coses i hem de saber què pot arribar a passar i també com utilitzar-les, no? Aquestes recomanacions d'ús que són algunes de sentit comú, però que a vegades cal posar totes davant d'un full per tenir-les en compte. No? Òbviament, bones pràctiques, recursos i productes concrets. Sí, hem entrat a parlar de productes, hem entrat a parlar de si una eina de missatgeria o una altra, si el Telegram o el WhatsApp. No, òbviament, oferint arguments perquè vosaltres pugueu prendre les vostres decisions, no? I sempre amb continguts d'impacte pràctic. Llavors, a la guia trobareu aquestes coses com recursos per elaborar contingut multimèdia, 12 idees clau per al pacte social, que és una eina imprescindible quan fem videoconferències o videoconverses, no? Que també sobre això hem tingut el nostre debat. 6 idees clau per treball en entorns virtuals d'aprenentatge. Bueno, aquest seguit de consells, de paquetets que vosaltres podeu anar mirant de tant en tant, de criteris, d'estratègies que us ajudaran, esperem, bueno, pues a poder desenvolupar la vostra feina. I ja més enllà, i passem també a la següent diapositiva, pues, ens hem centrat en parlar dels aspectes ètics i professionals de l'atenció a distància, no? És una cosa que ens ha preocupat molt, que ha preocupat molt a les persones que han participat als focus group i a les entrevistes, i és, guaita, estem en un entorn que hi ha uns drets, hi ha una privacitat, hi ha unes lleis a respectar, no? Com sempre, com tot el que fem, ho hem tingut en compte perquè és molt important. Llavors, hem parlat, en aquesta guia hem introduït grans temes, no? Com fer el tractament de les dades personals, com aconseguir, diguem-ne, estar tranquil·les o tranquils quan fem una videoconferència amb nens i nenes de 10 anys, no? Quines coses hem de tenir en compte, quins sistemes, com protegir nosaltres els dispositius, això és molt important, no? Conservarem dades, a vegades ja els ordinadors personals, que hem vist que molts dels professionals han hagut d'utilitzar els seus recursos digitals personals, no? Però també cal protegir allà les dades, no? La cura de la salut, la preocupació per les dependències digitals, la nostra pròpia salut com a professionals, tot això, el nostre benestar, l'entorn, la identitat digital que hem de tenir en compte, no? De sortir amb dubtes en els focus grup, escolta'm, jo quin dret tinc a convidar un grup de canalla a fer activitats a una xarxa social determinada, no? Estic protegit, sí, no? Bueno, pues, aquests dilemes també els hem plantejat i trobareu petites càpsules i petites idees en relació a això, als perfils, al civisme, a quines implicacions. Fem recomanacions a les entitats gestores, a les entitats responsables del funcionament dels serveis, perquè és important que comencin ja a posar a la seva agenda
pues, que s'han de prendre decisions, que s'han de prendre mesures, que són responsables fins a cert punt de tot el que, bueno, en molt, en un alt grau, de tot el que fan les i els professionals en el món digital en relació amb les famílies, amb la infància, amb altres professionals, i bueno, també recomanacions d'acompanyament a la ciutadania, no? Protocols, estratègies, bueno, totes aquestes coses. No, no em vull allargar molt més, us explico que també hem parlat de l'atenció, perdó, de l'equipament tecnològic i de la competència digital dels professionals, hem parlat d'aquests models que mencionaven, que es mencionava a la intro i a la ponència d'aquesta presentació de la Maite, pues, del model europeu de competència digital per les persones educadores, el Digicom Edu, que l'hem exposat allà com una recomanació perquè les persones que poden decidir que poden formar-se i que poden impactar sobre la formació de les professionals el tinguin en compte, perquè és tot el que s'obre a partir d'ara a nivell professional. Hem parlat també de l'equipament tecnològic que nosaltres recomanem. Òbviament no recomanem una marca, un sistema operatiu, un dispositiu concret, però sí que posem en rellevància la necessitat de tenir bona connectivitat, bons equipaments, assegurar-nos que a l'altra banda del cable també hi ha un bon equipament i aquesta competència per poder fer-lo servir. I per tant fem propostes de coordinació, de creació de programes, de foment del programari lliure com una eina que ens ajuda a salvar la bretxa econòmica, que quan parlem de tecnologia és important, però en el programari lliure podem trobar un desenvolupament ampli, i recomanacions de programari, serveis, dispositius, connectivitat, formació, etc. etc. Núria, jo crec que amb això hem fet, què et sembla? Hem fet com un... Jo espero que els haguem fet una mica, no? Aquella, que tinguin aquelles ganes, no? De poder revisar una mica la guia. Jo crec que els hi serà, bueno, i tots ho hem anat parlant, no? Que realment serà una eina bastant útil, que hi podran trobar des d'idees a coses molt pràctiques, no? M'agafo i ho faig, no? Per tant, creiem que us hem fet una bona fotografia del que hi trobareu. Afegir que, disculpeu, que l'autoria de la guia en si és de la Núria, és de la Laura Fraile, que avui no està fent aquesta presentació, però també hi ha implicat molta energia, i de mi mateixa, però amb l'acompanyament d'un equip d'anàlisi documental i de, bueno, tot un equip ampli que trobareu detallat a la guia, i al que donem les gràcies per donar-nos suport, perquè, bueno, ha estat tot una aventura super apassionant, i que em penso que encara no ha acabat. Perfecte, moltes gràcies per l'explicació, per la passió, i segur que la guia ens serà molt útil a tots. Quin és el treball, entrem en una última intervenció, quin és el treball d'acompanyament que us oferim des de la Diputació de Barcelona per poder implementar aquesta guia? Ens ho explica l'Anna Jiménez, que és la responsable del projecte transformador de la Diputació de Barcelona. Anna, quan vulguis. Hola, bon dia. No sé si estic compartint pantalla, crec que no. Encara no. Sí, ara? Sí, si el fas a pantalla completa i ho veurem. Bueno, perfecte, perfecte, Anna, endavant. Doncs bon dia, hola a tots i a totes. En aquest últim espai us faré quatre pinzellades del treball que portarem a terme per donar continuïtat a la feina començada amb aquesta guia en relació als serveis d'intervenció socioeducativa. Per situar-nos, d'on partim? Tal com ja apuntava la Teresa Llorenç a l'inici de la jornada, l'elaboració d'aquesta guia s'emmarca en un conjunt de projectes que nosaltres anomenem projectes transformadors, que es situen a l'àrea d'igualtat i sostenibilitat social de la Diputació de Barcelona. En concret, el programa que ja hem anomenat, que es diu d'infància i adolescència, del risc a la igualtat, la salut i el benestar, que estem desenvolupant professionals tant de benestar social com de salut pública, d'igualtat i de convivència i diversitat de la Diputació de Barcelona. Quins són els principals objectius que guien el desenvolupament d'aquest programa? Fonamentalment són el suport tant social com emocional i educatiu a la infància i l'adolescència més vulnerable,
el poder seguir treballant en la prevenció i detecció de situacions de risc, així com també doncs, dotar d'eines per l'educació en el bon ús de les tecnologies i en la prevenció de riscos i addiccions a les TIC. Un altre objectiu d'aquest projecte també és la promoció de la salut i el benestar emocional i la prevenció de les conductes de risc. I per últim, de manera específica, també ens plantegem la necessitat de poder situar l'adolescència al centre de les polítiques públiques. Ens volem plantejar doncs, un nou model d'abordatge públic amb un enfocament de cicle de vida. D'aquests objectius que us he anomenat, doncs, n'ha sorgit la definició i configuració de diverses accions, entre les quals hi trobem accions relacionades amb l'impuls dels serveis d'intervenció socioeducativa. I és en el marc doncs, d'aquestes accions on va néixer el treball doncs, de la guia que us hem presentat avui. I us hem de dir doncs, que és un treball que no acaba amb la publicació d'aquesta guia, sinó que nosaltres ens plantegem donar continuïtat a la feina iniciada, planificant i dissenyant un conjunt d'accions formatives que us donin suport a la implementació doncs, de tot el conjunt de propostes i recomanacions que trobareu en el marc d'aquesta guia. Ens plantegem que siguin accions formatives que donin suport, com ja s'ha dit, a l'adquisició doncs, de les competències necessàries per poder acompanyar els infants, els adolescents i les seves famílies a través del desenvolupament del treball socioeducatiu de manera telemàtica. I tal com deia la Maite Mauricio, doncs partim de la premissa que no només es tracta doncs, de comptar amb una eina més per a la intervenció socioeducativa, sinó que s'ha de tenir en compte què volen les famílies, què volen els infants, què volen els adolescents i tenir clar com utilitzar-les per fer-ne un ús adequat i assolir els nostres objectius. Dir-vos que la previsió és poder oferir aquesta formació de cara a la tardor d'aquest any i ja us n'anirem informant, perquè tot just ara, amb la publicació de la guia, doncs, començarem a configurar-la. Per altra banda, explicar-vos també que l'impuls dels serveis d'intervenció socioeducativa també compta amb una segona acció, que tot just ara comencem a treballar i que també s'està treballant conjuntament amb el Col·legi d'Educadores i Educadors Socials de Catalunya. Perquè tal com hem dit, aquest camí que hem començat, pensem doncs, que l'idoni és recórrer-lo conjuntament amb ells. El plantejament és portar a terme una diagnosi de serveis i projectes d'intervenció socioeducativa al conjunt de la província. I el que volem és fer-ho amb dues fases. Una primera fase, que el que farem serà una prospecció tant de serveis com de projectes com de socioeducatius, d'acció socioeducativa a nivell de tota la província, a través d'una enquesta online, que el que volem és recollir informació doncs, respecte a les característiques i variables que defineixen aquests serveis i projectes. I dir-vos que en breu arribarà als vostres serveis i que us agrairíem molt la vostra col·laboració, perquè el nostre objectiu és tenir una foto el més ajustada possible a la realitat d'aquests serveis a nivell de província. Posteriorment, completarem la informació recollida en aquesta enquesta a través de la realització de grups de discussió amb professionals. I en una segona fase, el que es preveu és l'elaboració d'un mapa interactiu d'aquests serveis i projectes, que el que han de fer és oferir-nos la base per saber on es troben les oportunitats i els reptes d'aquests serveis. La previsió, dir-vos, que és finalitzar aquesta feina a desembre d'aquest any i que vosaltres en pugueu tenir la devolutiva i saber tot el que hem treballat doncs, a principis de l'any que ve. Per altra banda, una vegada finalitzades aquestes dues fases,
el que ens plantegem és complementar tota aquesta acció amb una guia d'accions innovadores per tal de posar-la a l'abast de tots i totes vosaltres l'any 2022. Amb tot aquest full de ruta, què esperem? Doncs seguir donant-vos suport a la vostra tasca professional i fer-ho doncs, de la manera que a vosaltres us resulti més útil per seguir donant resposta a les necessitats dels infants, els adolescents i les seves famílies. I he intentat ser molt breu perquè anàvem una mica justos de temps, però bueno, així teniu una mica aquest full de ruta, que és el que treballarem, com ho treballarem, i que sapigueu doncs, com això que ho portarem a terme doncs, entre aquest any, l'any que ve i principis del 2023. Bé, estem arribant al final de la jornada. Ara és el moment de donar-vos pas a tots i totes vosaltres. Comencem el torn obert de paraules. Recordar-vos que ho podeu fer a través de... aixecant la mà o a través del xat, escrivint. I bé, doncs comencem. A veure si algú s'anima. Us aniré anomenant i us aniré donant la paraula. Molt bé. Dir-vos, mentre esperem a veure si algú ens aixeca la mà, en principi la guia estarà a la vostra disposició aquesta setmana. Comptem que estigui aquesta setmana a la vostra disposició. Us farem arribar un correu electrònic, segurament, amb l'enllaç. De tota manera, ja buscarem la manera doncs, de que la pugueu tenir disponible. Vale, aquí tenim una pregunta de la Laura Aubeso. Diu, entenc que aquesta guia s'elabora des de Diputació, però em preguntava si la primera anàlisi es va fer tot el territori o només us vau centrar a la província de Barcelona. Esther, Núria, si voleu contestar. Sí. El que és les persones que van participar dels focus groups eren persones de Diputació, bueno, de la comarca, de la província de Barcelona, i el que eren les enquestes les vam obrir. Sí? Sí que és veritat que després, quan en vam fer l'anàlisi, vam com repartir, no?, la informació que s'havia extret i per fer la guia, sobretot vam tenir en compte tot el que era per província de Barcelona, però tampoc hi havia molta diferència d'informacions. Per tant, realment podeu tenir una fotografia real bastant bona, no?, del que és tot Catalunya. No? Molt bé, a veure si tenim alguna altra intervenció. Molt bé. Doncs si no tenim més intervencions, anem una mica justos de temps, donaríem per finalitzada la jornada. Moltes gràcies a tots i a totes per acompanyar-nos en aquesta sessió. La veritat és que el nombre tan elevat de participants realment ens ha mostrat l'interès que teniu en aquest treball i això realment ens reforça més encara la necessitat de seguir treballant en l'impuls dels serveis d'intervenció socioeducativa i esperem que realment us sigui de molta utilitat tant la guia com la formació, com tot el que estem treballant i continuarem treballant. Moltes gràcies per acompanyar-nos a tots i a totes.